Al Món Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En el Món Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la avenida Constitución número 49, local 1. Al Món Dolç de Maco, tu tienda de chuches. Celebrat aquest matí de diumenge la primera edició d'un canicross a Sant Andreu de la Barca. Canicross és una modalitat esportiva que ve surt del mushing, dels gossos que arrastren els trineus, però com que aquí no tenim neu, doncs és una combinació de córrer amb el teu gos per la muntanya, no? El gos sempre va davant, lligat amb un arnès i lligat amb una línia de tir a un cinturó que porta el participant, i és un binomi entre home-gos, no? Que es fa molt atractiu, no? El fet de poder compartir amb el teu amic, no? Poder compartir aquesta passió per la muntanya. Amb una inscripció que ha superat totes les expectatives, més d'un centenar de participants s'han donat cita al Parc de Can Preses. Valoració molt bona, estem molt contents, tot i que a finals de novembre només teníem 30 persones apuntades i vam estar a punt d'anul·lar l'activitat, i en 2 setmanes 125 participants. Vull dir, ha sigut un èxit de convocatòria i de participació, molt contents. Perquè a les 9 en punt del matí es donés la sortida al primer calaix de participants. El matí d'esport combinat es va dividir en 2 parts. La cursa pròpiament dita, que s'engloba dins de la Lliga Gos Esport. Nosaltres fem una lliga que és popular, que és solidària. Tot el que recaudem en aquestes curses que fem va destinat a protectores o entitats que necessiten un cop de mà. I és una lliga formada per 4 curses, que cada una va puntuant i al final donem un premi al guanyador, guanyadors de totes les categories que fem, i es puntua durant totes les curses que organitzem solidàries. Aquesta val al Refugi de l'Amistat, que és d'aquí a prop, de Vallirana, i tots els beneficis que obtenim de la cursa van destinats a aquest refugi als gossos que tenen. I una caminada. I llavors, per la gent que no li agrada córrer o no vol córrer, hem organitzat com una caminada paral·lela, que és una caminada també canina, i que tenim també uns 50 o 60 inscrits. La cursa va constar de 7 quilòmetres i la caminada reduïda en 5. En poc més de 28 minuts s'arribava Javier Torres, primer classificat amb la seva gossa Lur, de la raça Lascano, de 3 anys. Una cursa molt divertida, molt ràpida des de la sortida, i s'he posat primer i des del primer moment la gossa ha tibat, però ha sigut un circuit molt divertit. Un circuit tècnic. Tècnicament és bastant tècnic, és un circuit bastant tècnic perquè n'hi ha res, pedra, però és el que ens agrada, a la muntanya. El Javier tenia clar que venia a guanyar. Venia a guanyar la cursa, per posar-nos primer a l'Open Gos Esport, a l'Open Solidari, i tenien que guanyar. Per Gos Esport l'èxit d'aquesta primera cursa pot donar de ben segur per una segona. Jo per la meva part i com a Club Gos Esport sí que en tindrem segona edició. A partir dels 30 minuts ja va ser un degoteig de participants que anaven entrant per l'art d'arribada. Per com no, reposar forces amb l'esmorzar que s'havia preparat al punt d'avituallament. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.